Que no tens temps per cuinar? Jo tampoc en tenia. Em dic Mercè i vinc aquí a explicar-te com ho he fet. Pensaràs que m'he comprat un robot de cuina. Doncs no, no és així. Fa més de 5 anys vaig descobrir que existia la cuina per calor retinguda, un sistema molt antic que podem portar a l'actualitat. Sé que l'alimentació sana és bàsica per la nostra salut i cuinar a baixa temperatura també ho és. Així que cuinar per calor retinguda i una alimentació sana està molt relacionat. Per cuinar per calor retinguda necessitem un sistema que aguanti la temperatura i la retingui el temps necessari per cuinar els aliments. Hi ha algunes bosses al mercat que permeten cuinar per aquest sistema, però com veureu als vídeos del meu canal jo utilitzo una cuina de consum mínim, una CCM. Em dóna tota la confiança perquè està fabricada de forma artesanal. Els materials i els acabats són de molt bona qualitat i és d'aquí. I com ja sabeu, jo sempre busco producte de proximitat. Aquesta és la bossa amb la que cuino, una CCM, i no necessita cap tipus d'energia externa per cuinar. Com funciona? És molt fàcil. Inicies el cuinat de forma convencional i quan comença a bullir, pares el foc i trasllades l'olla a la CCM, on continuarà el cuinat sense cap tipus d'energia addicional. Això et permet cuinar mentre ets a la feina, fent altres tasques o en el teu temps de lleure, fins i tot dormint. Si aquest sistema ha despertat el teu interès, pots seguir els vídeos de receptes de cuina en aquest canal, CCM Cuina Sostenible, o també a YouTube Cuina de Consum Mínim. Si tens algun dubte o consulta, deixa'm-ho als comentaris i si em segueixes sabré que tu també sumes cap a la cuina sostenible. El proper vídeo serà d'iniciació per cuinar per calor retinguda. No t'ho perdis!